J. Hernáiz patrocina este informativo. UIES conmemora el Día Mundial del Cáncer de Mama. Nos pasos para construir una residencia de diversidad funcional a Gandía. UIES conmemora el Día Mundial del Cáncer de Mama, una jornada que nos deixa unes xifres més que criden eres a la nostra comarca, en el que portem d'any des de gener al passat 15 d'octubre, 176 dones han sigut diagnosticades de càncer de mama en el Departament de Salut de Gandia. 41 d'elles han sigut diagnosticades gràcies al programa de prevenció. D'ací la importància, recorden des del Departament de Salut, d'acudir a les cites de revisió i mamografies. Recorden que actualment el garbellat per mamografia es realitza a dones d'entre 45 a 69 anys que són citades per carta cada dos anys. Aquestes mamografies són revisades per dues especialistes radiòlex per a tindre un millor control de qualitat, cosa que pot provocar el retard del resultat de les proves. Per sort, entre el 80 i el 90% dels casos en els quals es demana una prova diagnòstica extra perquè existeix algun tipus de dubte, es tracta de malalties benignes. Amb motiu d'aquest Dia Mundial del Càncer de Mama, l'Associació contra el Càncer de Gandia ha llegit un manifest aquest matí a les portes de l'Ajuntament i s'ha desplegat una llaçada rosa. El manifest ha sigut llegit i redactat per Imma Mayuls, una dona que ha superat el càncer de mama i agraïa amb aquestes emotives paraules que la vida li hagi donat una segona oportunitat. Lo que em va eixir a mi, primer que res, és la gratitud, les gràcies. Molt preciosa paraula. Gràcies en primer lloc a la vida, perquè m'ha donat una altra oportunitat. Gràcies a tot el personal metge i hospitalari que han posat tot el seu empeny en fer possible donar-me l'altra oportunitat en la vida. La Diputació de València i l'Ajuntament de Gandia avancen en el projecte de construcció d'una residència de diversitat funcional en la capital de la Safor, amb una ajuda directa de 4 milions d'euros de la Corporació Provincial al Consistori, que cedirà els terrenys en els quals se situarà el nou centre. La diputada de Benestar Social, Pilar Sarrión, s'ha reunit en la seu provincial amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, per abordar el procediment tècnic d'esta subvenció concedida per la Diputació en el marc del Pla Convivint. En concret, el projecte de Gandia és un dels 8 acordats este mateix mes amb la Generalitat, com a ampliació al centenar de projectes inicialment aprovats a la província dins d'este programa d'infraestructures socials basat en la col·laboració institucional. Hem peleat molt per aquesta notícia fora possible, una de les notícies per les que paga la pena lluitar tots els dies des de l'alcaldia de Gandia per aconseguir les reivindicacions i les infraestructures que necessitem com a ciutat. En aquest cas, el centre de dia de diversitat funcional per a tots aquells joves que acaben la seva etapa educativa en el centre Enric Valor o totes aquelles persones que necessiten plaça de centre de dia. El passat dilluns ens reuníem amb la diputada de Serveis Socials de la Diputació de València, Pilar Sarrión, per a tancar la part que li correspon a la Diputació de València. 4 milions d'euros de finançament i en els propers dies la publicació de la resolució. Dels aspectes tècnics i del temps del procés han parlat la responsable provincial i l'alcalde de Gandia, qui contempla diferents terrenys amb la viabilitat necessària per instal·lar la nova residència de diversitat funcional. En qualsevol cas, la intenció és que els diners per a començar el projecte arriben este mateix any, una qüestió que donaria eixida als joves que acaben el cicle en el Centre d'Educació Especial Enric Valor de Gandia. Una vegada aquesta resolució ja estigui publicada, l'Ajuntament de Gandia ficarà a disposició la parcel·la municipal on es construirà aquesta infraestructura i començarà el camí administratiu. El projecte, les despeses del projecte, que també entren en els 4 milions d'euros, i la licitació de l'obra corren a càrrec de l'Ajuntament de Gandia. És a dir, que fiquem tots els mitjans de l'Ajuntament de Gandia per a agilitzar tot el que siga possible el projecte i la construcció d'aquesta infraestructura. En el nostre espai de l'anàlisi ens hem centrat en l'ús de les instal·lacions de residències i les polítiques dirigides a la gent gran que es desenvolupen a Gandia. No es tracta d'una qüestió menor, atès que en l'actualitat ni més ni menys que 13.000 persones que resideixen a Gandia són majors de 65 anys, la qual cosa representa al voltant del 10% de la població total de la ciutat. En aquest sentit, des del govern local es reconeix la necessitat de comptar amb més places de residències públiques i també privades concertades. De fet, la titular de l'àrea de gent gran, Liduvina Gil, ha indicat que s'està treballant per a dotar d'una residència a l'àrea de l'Hospital Comarcal, en el sector de Sancho Llop.
Per altre costat, la socialista s'ha referit a l'existència d'un document denominat Diagnòstic de la gent gran, amb un decàleg de mesures que s'hauran d'implementar a Gandia. En aquest moment, jo vaig tenir aquesta setmana una reunió, també una altra empresa, una societat que volen també fer una altra residència per a veure quins terrenys. Tot l'Ajuntament, a tota la seva disposició, ara tenim una reunió amb l'alcalde per a dir quines parcel·les tenim per a poder ofertar-les en el tema de residències privades. S'ha fet un diagnòstic de la gent gran, que jo crec que no se l'ha llegit, perquè no se llegeixen així les coses que fem, en aquest cas, el govern. M'entens? O sigui, un pla d'això que diu cap on ha d'anar la gent gran. I això s'ha fet tenint en compte a tota la ciutadania. Per la seva part, la regidora popular Cristina Moreno ha assegurat que el govern local no ha fet res en aquestes legislatures pel col·lectiu de la gent gran. I pel que fa al representant de Compromís Més Gandia Unida, Nahuel González, ha apuntat que les residències de majors han de ser l'últim recurs i que en l'actualitat es tendeix a afavorir l'assistència domiciliària. Ha estado gobernando durante 36 años esta ciudad. 36 años, que se dicen pronto. ¿Dónde están las políticas dirigidas a la gente mayor? No se ha hecho absolutamente nada. A los hechos me remito. En que la residencia siga el último recurso, que la prioridad siga la asistencia domiciliaria, que las personas grandes se puedan quedar a la casa, al entorno familiar, el máximo posible. L'Ajuntament de Gandia ha adquirit una parcel·la de 1.400 metres quadrats situada a prop de la campa del Col·legi Gregori Mayans, un espai que s'habilitarà com a pàrquing públic i gratuït i que ha costat a les arques públiques 200.000 euros. Aquesta adquisició suposa un pas més per a complir les directrius europees que indiquen que els municipis de més de 50.000 habitants hauran de comptar amb les anomenades zones de baixes emissions. Tal com ha explicat el responsable d'Economia i Hisenda de Gandia, Salvador Gregori, això implica generar espais a les ciutats on estacionar els vehicles per evitar la contaminació a l'interior dels municipis. D'esta manera, en esta nova zona, es disposa de més de 500 places d'estacionament gratuït. Té que establir una sèrie de lo que se denominen zones de bajas emisiones. Això significa que es té que fer un anell per la ciutat en el qual sols podran circular uns tipus de vehicles i uns residents o usuaris, per exemple, d'un pàrquing públic, per el tema de la descarbonització i tal. Això significa que l'Ajuntament de Gandia, evidentment, té que tindre solucions alternatives al tràfic. L'Ajuntament de Gandia treballa per a tenir la capacitat de crear aparcaments dissuasius i esta zona suposa un alleujament a l'estacionament en el barri de Corea, alhora que facilita que treballadors i compradors de la zona del centre compten també amb pàrquing gratuït. Així doncs, la intenció del govern municipal és continuar en aquestes adquisicions per a garantir l'estacionament gratuït. Tenemos una cantidad de plazas muy importantes. El objetivo siguiente, porque esto ya está conseguido, es poder habilitar el resto de campas que tenemos en Corea y hacerlas nuestras para poder actuar sobre ellas. Para nosotros es muy importante el tema de poder aparcar y sobre todo que sea aparcamiento gratuito, porque al final tenemos el barrio más grande de toda la ciudad y conocemos las necesidades. Les primeres activitats englobades en la tardor literària de Gandia ja s'han posat en marxa i una de les ofertes d'aquesta tardor literària són les trobades amb autors i autores, escriptors i escriptores que participen en aquest cicle de xerrades per a donar a conèixer la seva obra cara a cara amb els lectors. La primera cita ha estat avui mateix amb Nieves Concostrina, escriptora i periodista, autora de Cualquier tiempo pasado fue anterior i col·laboradora en La ventana de la cadena SER amb l'espai Acontece que no es poco. Completen aquestes trobades noms com Rafa La Huerta, Francesc Bodí, Josep Piera, junt amb Marc Granell, Carme Riera, Alejandro Palomas o Pasqual Alapont, entre d'altres. Noms d'autors i autores reconeguts que participen en aquestes trobades prèvies al lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Una programació de trobades amb autores, trobades amb autors, que la veritat és que és interessantíssima, perquè tenim l'oportunitat de tindre a la nostra ciutat escritores i escriptors que no és fàcil que les puguem veure habitualment, no?
Des d'avui fins al 3 de novembre, en Ràdio Gandia Ser, podem escoltar entrevistes a cadascuna de les persones i entitats que van a rebre un dels premis Grupo Ràdio Gandia en esta edició número 12. Entrevistes prèvies a la gala de lliurament dels premis que tindrà lloc el 4 de novembre. Avui, en Hoy por Hoy Gandia Magazine, hem escoltat l'entrevista amb el premi en la categoria especial. Vicenç Sala és el comandament de l'equip de rescat en accidents de trànsit format per bombers del Parc de Gandia i que s'han proclamat, recorden, campions del món en la prova celebrada en Luxemburg. Aquestes entrevistes podran veure-les ací en Telesafor a partir del pròxim dia 26 i també fins al dia abans de la gala de lliurament dels premis Grupo Ràdio Gandia. Es mostren orgullosos per haver pensat en ells per este premi especial, encara que el cap de l'equip també assegura que el millor premi és salvar vides. A ver, todos los premios son bienvenidos, se agradecen y para nosotros es una ilusión muy grande. Y la verdad que os agradecemos que se pensara con nosotros el jurado, que se valorara, que se votara y que nos premiarais. Pero para nosotros el premio más importante es que podamos rescatar una vida y que si fallamos, fallemos en los campeonatos. Rebran el premi Grupo Ràdio Gandia en la categoria especial el 4 de novembre en una gala que podran veure en directe ací en Telesafor. Èxit de participació i organització de l'ICAN Gandia 2022. En les seues tres categories i distàncies, la full, la half i la short, en total van participar al voltant de 1.200 triatletes. D'entre ells, l'atleta no federat Nacho Villarruel es va imposar en la prova masculina de l'ICAN Gandia fent els tres sectors, natació, bici i córrer, en un test final de 8 hores 43 minuts i 26 segons. Segon va ser el triatleta del 2x3, Santiago Martínez Torres, a 10 minuts i 21 segons de Villarruel, i el podi el va completar Artur Cunyat del club ISD Huracán de Puerto de Sagunto. Pel que fa a la prova full femenina, la guanyadora va ser Tessa Cortecas del Club Deportivo Cero Vatios amb un test final de 9 hores, 41 minuts i 34 segons. Segona va arribar a la meta situada al passeig marítim Emma Cooper a 5 minuts i 15 segons de Cortecas i el podi el va completar Vanessa Díaz tancant la seva participació a 2 hores, 4 minuts i 7 segons de la guanyadora. Ja en distància half, la victòria, tant en masculí com en femení, va ser per a triatletes locals. En categoria masculina, Miguel Fernández s'imposava en la categoria half, mentre que Karen Faust va ser la guanyadora en la femenina. I ja en la versió short, la victòria va quedar per a Nicolás Regidor en categoria masculina i Sara Bonilla en femenina. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.